Ens agrada jugar amb els nostres amics quan els veus et fan feliç. I si anem d'excursió encara ens sentim millor. Els veig i el meu cor brilla com a l'or. Si estem junts tenim força. Sempre passem una bona estona. Com reis i reines es posa corona. Així podem fer broma. A l'escola aprenc moltes coses i anar-hi cada dia em toca. I a tota la gent ens mola, encara que a vegades liem la troca. De vegades anem d'excursió i hem de posar molta atenció. La nostra escola és la millor. I aquí de res tenim por. Ens fan aprendre vida i lliçó. Els nostres professors són bons. Tenim uns amics molt simpàtics i la gent del barri són fantàstics. Tothom es saluda al carrer i els companys amics nostres volen ser. Anem a l'escola amb alegria i al mercat del barri obre cada dia. Al nostre carrer passen moltes coses i a la festa major fan 3 tombs amb carrosses. Anem a l'escola Pia amb empatia i cantem un rap amb alegria. Anem a l'escola cada dia i allà no ens compliquem la vida. Sempre hi anem amb alegria. Si no hi anés no sé què faria. Ens agrada el barri on vivim. Un barri més fantàstic tenim. Al carrer hem fet molts amics perquè estem molt units. Quan estic a l'escola m'ho passo molt bé. Moltes coses faig al revés. Cada dia faig el cor tothom bé. I quan veig a la profe m'alegraré. Sempre vaig a l'escola Pia I m'agrada anar-hi cada dia. M'agrada veure les meves amics i les vull tenir per tota la vida. L'escola Pia és molt divertida. L'escola Pia és molt divertida. Vaig a casa i camina el meu gos i es menja un os. De l'escola vaig cap a casa i després surto a la plaça. I de la plaça tiro una llança. El meu barri és el millor, l'estimo com a l'or. El nostre barri és molt bonic. Perquè és com el nostre amic. Hola, estem a l'escola Pia i fa un bon dia. Anirem al parc amb el nostre amic Marc. Per treure el malestar menjarem una síndria, la nostra fruita preferida de cada dia. Viu la vida al barri de Sant Antoni. Amb els amics fem molt rambobori. Amb la família se beben en Nadal. Volem anar a l'escola i passar-lo genial. A l'escola sempre aprenem una cosa. Els papers se tiren a la brossa. Hem de respectar totes les persones i riem junts de totes les bromes. Marxo a l'escola a les 9 del matí. Després a les 10 marxo al pati. Professor, tenen moltes coses a dir. Hem après a fer aquest rodolí. Aniré a la plaça, després a la casa. Faig la calabassa i li trec la massa. A l'escola aprenem coses i tenim estones precioses. I tinc una professora molt bona i passen coses molt boges. Tinc una família, tinc amics. Sempre que estic amb ells fem embolics. La meva família em fa feliç i quan estic amb ells fem rodolins. L'escola és la millor. El dia de Nadal mengem torró. A la classe veig el profe fer la lliçó. Jo pinto amb el color marró. Els amics estarem per sempre. Ens ajuden i tenen paraula a dir. Ens agrada jugar pel vespre i sempre veiem per el matí. L'escola és molt divertida. Després veurem a la família. Al pati jugarem amb la nostra amiga i m'agrada molt la meva vida. L'escola és molt divertida. És la més preferida. La meva amiga es diu Maria. I també em quedo dormida. Viu la vida, escola Pia, tots som una família. L'escola Pia és molt divertida. L'escola Pia és molt divertida. L'escola Pia és molt divertida.